Si esta casa fuera de Grau, ¿viste? No se conformaría en menos de 9 millones. Si fuera de Alfonso Grau. Ahora, si yo no m'he de pensar que me tienen que tirar, que me dic, a veure on fica els mobles, on me fico jo, me torna loco. Jo a l'octubre ne faig 97. Soc de l'any 1910. En octubre 97. Què me queda? 1 o 2, allargar-me, i estic mal de la cadera, Jo estic enfadant mi mateixa, perquè per ser una tonta, no voler amollar ma casa, que són ha nascut, ara mos volen tirar a la vellea. Sí, jo tinc molts fills, poden anar, però nosaltres estem molt bé així, a soles no, comprenga, que a mateixa estan tots així. Mos duen dinar, mos duen menjar i mos ho duen tot, però estem en la nostra casa que hem volgut estar sempre. Per què mos se l'han de tirar? A deixar-nos en la ruïna? I veurem què passa a una residència. El que me donen a la residència, 1 any o 2. El que anava a desfer eren 1000 i pico de famílies. No eren cases, 1000 i pico. On anàvem a parar tots? La senyora alcaldessa, sap el que me contesta? Señora, si no fuese por sus canas, bueno, aguanta, ya estemos así. Ella antes de las elecciones ya dijo, si ganamos nosotros, eso va fuera enseguida para el bulevar. Bueno, a mí me parece bien que lo hagan, que si quieren hacer un bulevar me parece bien que lo hagan, pero si yo vivo aquí y me tiran, pues que me den una. Eso de que te darán una, pero tienes que pagar 10 millones de diferencia, no sé qué, exacto de que yo me hace falta ir a ningún sitio para pagar 10 millones, ¿sabes lo que le quiero decir? Yo tengo la mía, me tira muy bien, que me dé una, o que me dé dinero para comprar una. Yo creo que no hay más que hablar y creo que es razonable, creo, ¿eh? Y toda mucha gente dice A mí no me importa el bulevar ni nada, yo vivo en mi casa, y estoy bien en mi casa. Y si ella me quiere tirar, pues que me tire, pero que me dé una y no hay más que hablar. Jo cobre 300 euros al mes. I el que ell cobra, pues, a veure com han de pagar com se diu, un préstamo. No sé Además que no me lo dan, es que no lo pido. Es que no se lo poden donar No me lo nosaltres dan, tampoc. Con ese dinero no me dan a mí un préstamo, porque esto es una cosa mejor que esta. Si la hubieran restaurado toda, en vez de obligarlos a irse, que lo hubieran obligado a reformar. Y verías qué bonito estaba el barrio, que es lo que era, barrio marino, marinero, no una mierda como van a ser. Que lo que quieren es eso, es nos vayamos y así, coger buenos solares para hacer edificios altos y torres, cara al mar. Vamos, el negocio. Estic 26 anys en la casa. Crec que ja me tocarà, suponc. De justícia és això, que vostè li donen un lloc on viure. Claro, perquè encara que ja soc major, perquè ja tinc 83 anys, ja estic més allà que sí. Estic més allà que sí ja. Però vamos, lo que poc que me quede, poder yo disfrutar. Per ara ens han mandat els papers que es porta així. I res, que desalojació, com... Expropiación forzosa urgente. Urgente. Expropiación forzosa urgente pone. ¿Pone? Expropiación forzosa urgente. Eso pone, yo no lo he leído. Ay, pues ahí lo pone. Y antes de que sí, Manolo, créete lo que yo te diga. Yo no digo que no, que yo no lo he leído. No, Yo sí, por- que a lo mejor yo estoy con un confundido y poquito- lo leí en otra persona. Aquí Manolo pone plan especial de protección y reforma interior al cabanyal que hi ha més baix. Pues que sí, vivim molt a gust d'això i claro, per anar-se'n volem el que ens pertenezca, si volem que se n'anem, però
La qüestió és que ho paguen, no? Però lo que mos marquen veig jo molt poquet. Porque para hacer una escuela, para hacer un hospital, eso es lo que decía yo, pues estaba bien. Pues si yo me conformaba, a lo millor me conformaria enseguida, me conformaria enseguida, però això no està bé. Perquè això faran d'això i després ells cobraran. Jo li diria, vols que tiren a ta mare d'on viu, o a tu? Li diria així, no li parlaria ni de vostè, que fora l'alcaldessa. ¿Es de veres? No me quiero perder nada. ¿Están aquí otra vez? Hemos llegado hace un ratito. Hace un rato hemos llegado. Adelante, ay, yo no quiero perder nada. En l'any 2005, que ho tenim en l'expropiació de lo del tramvia, no sols allà en lo del Socorro, la Casa del Socorro, sinó per ahir dins han pagat, i a més ho posava, a 1.800 euros el metre quadrat en el 2005. Estos pollos, de la mateixa manera que diuen que van a tardar un any en contestar a les cartes, quan estan declarant en els periòdics, al dia següent de que te van informar a tu, que un any, no te preocupes, Vicente, que un any, no sé què, no sé quantos, al dia següent en el diari de les províncies dient que en 3 mesos i que per la tardor mos donaven morcilla. La cicuta. M'enteneu? Què estan fent? Che, deixemos estar de la pel·lícula de Punto Cabanyal 2010. Exactament, pues passen de... El que coja dinero a la cuenta. 82 metros quadrats. Hi ha gent de totes les edats. I la gent té ganes de fer coses. Si la gent se mulla. Si la gent està unida com a ell, tenim ganes de treballar, sí que poden fer-ho. I tenim que fer-ho perquè és la nostra casa, sobretot la gent que vivim així. I en dol com a ciutadana, que no es preocupen d'altres coses. Perquè 4 se volen omplir el bolxac, i això està clar. És que està clar que és per això. Perquè 4 se volen omplir les bolxaques i ja està, i no li donem més volta de fulla. I això ho han deixat d'agradar, perquè ha vingut molta gent a comprar cases i alquilar-les i ens han dit que no, que ni hablar. Que nada de nada. Que no ho alquilaven. Això que ho ha degradat? Pues algú ho sabrà. Bueno, vosaltres sí que sabem qui és. Ho sabem. S'ha degradat perquè se volia tirar, i se volia tirar, i se volia tirar, pues se volia tirar. És que jo no sé quin motiu, per què no s'hi rehabilita? En Ruzafa, no sé si ho heu sentit, però van a remodelar-lo, van a donar diners perquè diu que van a remodelar Ruzafa. Per què no donen diners per remodelar el Cabanyal? Perquè Ruzafa sí, nosaltres no. És que este barri, si se fa tot això, deixarà de ser el barri que era. Anem a perdre la identitat com a barri. Que mangonegen moralment, econòmicament i físicament. A mi és que solament de pensar que en el mes d'octubre que me queden 3 o 4 mesos de viure així. És que no m'ho crec.